El president del grup municipal de Convergència i Unió a l'Ajuntament de Tarragona, Albert Avelló, és des d'avui el nou president del Consorci d'Aigües de Tarragona. Substitueix Antoni Aubert, que ocupava aquest càrrec des del 28 de març del 2011. La designació d'Avelló de s'ha fet en l'Assemblea General i el mateix conseller de Territori i Sostenibilitat, Josep Rull, ha presidit l'acte de presa de possessió a la seu del Consorci a Tarragona. El relleu a la presidència també inclou la renovació dels vocals de l'Assemblea General. En aquest cas, l'alcalde de l'Ampolla, Paco Arasa, substitueix l'anterior representant del territori, Joan Sabanza, mentre que el tinent d'alcalde d'Afers Inters i Institucionals de Deltebre, Kilian Franc, relleva l'alcalde de la població, Lluís Soler. També entra Trinitat Castro, titular dels Serveis Territorials de Territori i Sostenibilitat al Camp de Tarragona, en substitució de Jordi Sendra. La designació ha ratificat com a vocals el delegat del govern a les terres de l'Ebre, Xavier Pallarès, el director de Territori i Sostenibilitat a l'Ebre, Antonio Suárez i el secretari general de presidència, Joaquim Nen.